¿El aeropuerto se amplía? Más, todavía. Ya es más aeropuerto. Mi hijo es piloto, me parece bien. El problema más grande que veo es el ruido. Més veïnats estaran exposats al renou per l'increment del trànsit aeri. Els habitatges afectats es reparteixen entre Campestilla, el Coll d'en Rabassa, Sa Casa Blanca i Sant Jordi. Jo pensé al principi que me iba a molestar massa el ruido. El 2020 se compleix el termini del projecte d'insonorització de totes les cases que hi tenen dret en aire. Sols ha complit el dia d'avui amb un 40% d'aquesta insonorització. També se'n veurà afectat l'aire. Com que hi haurà més vols, hi haurà més combustió de motors i, per tant, més emissions. Aena calcula que el 2025 el diòxid de carboni haurà augmentat prop d'un 15% i l'òxid de nitrogen un 17%. El govern de les Illes Balears ha declarat l'emergència climàtica i entenem que aquestes actuacions van en contra d'aquestes línies d'actuació que se proposa. A més, caldrà disposar d'un abocador autoritzat per 152.000 tones de residus de construcció i demolició i 15 tones de fibrociment. Aena preveu que la circulació dels camions afectarà el trànsit per la zona de l'aeroport. Podria haver-hi, per tant, més retencions. I amb l'ampliació també augmentarà la contaminació lumínica i s'hauran d'eliminar prop de 300 arbres.